Hola a tots i a totes. Avui el que farem serà una polirítmia amb les dits, amb les mans i amb les cames. És a dir, farem un ritme en diferents parts del cos. Però abans de poder-la picar, hem de practicar els patrons rítmics. Us recordo que les figures rítmiques que veurem ara seran la negra, la blanca, la corxera i els seus silencis. La negra és aquella nota que entra una nota a cada pulsació, un. La blanca és aquella que val dues pulsacions, és a dir, que cada nota val dos temps, un. La corxera és aquella que val mig temps, és a dir, que cada pulsació entra en dues corxeres, un, dos. Bé, potser esteu mirant a la gràfica o l'esquema i veu que la corxera només té una nota. Bé, us esteu segurament acostumats a veure-la així, però que sapigueu que aquesta forma són dues corxeres. I també veurem els seus silencis, que tenen els mateixos efectes, però no sonen perquè són silencis. Doncs vinga, anem a practicar. Patró 1. Patró 2. Un cop picat els dos patrons, el que farem ara és intentar interpretar aquesta partitura creada per l'ocasió que té com a 3 línies. Fixem-nos que la part superior, la primera línia, és la que ens marca quan hem de picar de mans. La part del mig és quan ens marca quan hem de fer un espetec amb els dits i la part inferior és quan hem de picar a les cames. Un cop vista com funciona el tema de la partitura, doncs ara farem primer una explicació de com és el patró 1 i després la interpretació única i exclusiva del patró 1. I tot seguit farem el patró 2. Ara us explico el primer patró polirítmic a poc i anomenant com hem d'anar picant. El primer patró polirítmic és el següent. Mans, dits, cames, mans, silenci, dits, silenci, mans, silenci, cames, mans, silenci, dits, mans, dits. El patró seria la següent forma. Vinga, doncs ara anem a explicar el patró polirítmic 2. Comença així. Silenci, cames, dits, cames. Cames, dits, mans, silenci. Mans, cames, mans, dits, mans. Aquest patró número 2 picat seria una cosa així. Què hem de fer ara? Doncs el que heu de fer és escollir un dels dos patrons rítmics
us graveu i me'l passeu. Espero veure els vostres vídeos. Fins la pròxima!